Benvinguts al Friki Online càpsula 931. Ens anem a D-Books i ens anem a un còmic, a un recopilatori que feia temps que molts estàvem esperant. Franklin, Spirou i Fantasio, integral 1961-1967. Vuitè integral i últim de l'etapa de Franklin al capdavant d'Spirou. Què porta i què és? Doncs, d'entrada, format tot xaco, tapa dura i llom recte. Al darrere, les cobertes del que trobarem a dins. I a part d'això, molts extras. Molts extras que ens expliquen com es van anar gestant aquestes històries, detalls, intríngulis, il·lustracions promocionals de dins que van sortir a la revista Spirou, esborranys, etc. Trobarem molts, això són extras, una bona pila, i explicar-nos també com Franklin ja estava una mica fart de treballar en Spirou, que s'havia fet més ell el personatge que ja era seu, que era Sergi Grapas, aquí a Gaston Elgafe, doncs ell tirava més per aquí i cap a un còmic adult que començava a sortir, ja estem parlant del 67, ja hi havia el boom de Pilot, Metal Hurlant, etc, ja com estava a punt de gestar-se tot això, ell mirava cap a un altre cantó i estava una mica cansat d'Spirou. Però això no vol dir que fes uns grans àlbums i unes grans històries. La primera, QRN en Bretzenburg, aquesta història on critica les dictadures posant un país de l'est imaginari i on els nostres amics hauran d'anar allà a resoldre certs problemes. Després tindrem un altre que no havia llegit, aquí al mig també anirem trobant extras, anirem trobant tots aquests extras, que és aquesta tan divertida, Los Bravo Brothers. Los Bravo Brothers, una història d'un circ, hi ha un circ, i on ja comencen a fer aquests crossovers amb Gaston Elgafe. Spirou i Fantasio treballen a l'editorial Depuis, i aquí es aniran trobant amb altres personatges que tindran més o menys importància dins de les històries. En aquest cas, doncs, una història molt d'humor, de gag rere gag, i molt divertida, amb aquest amor que tenia ell cap als circs, cap a Franklin, em refereixo, també reflectit en la història. Los Revoluciones del Rail és una història curiosa, una història que van fer per la companyia de trens francesos, i és una història que és relatada. Relatada és tot com si fos un relat amb il·lustracions. És un àlbum on anem trobant aquestes il·lustracions i la història és escrita. I després d'aquí ja l'última, Un bebè en Champignac, un bebè que tampoc havia llegit, que també és el cant del cigne de Franklin, on reuneix també a molts dels seus personatges, entre ell i Gaston Elgafe, i recupera el gran dolent, Zeta, en aquest cas, convertit en un infant. Ha perdut la memòria i ha renascut com a bebè, cuidat per Champignac. Realment molt divertit, i amb aquest final de Franklin ja tenim completa tota la col·lecció de l'etapa de Franklin, de Spirou i Fantasio. A veure si seguim amb les etapes posteriors. Salut i a llegir còmics!